Fer un tràmit per internet a l'Ajuntament de Sant Esteve Sesrovires és molt fàcil. El primer que has de fer és entrar en la seu electrònica de l'Ajuntament posant en el teu navegador l'adreça santestevaserrovires.eadministracio.cat. A continuació has de localitzar el tràmit que vols realitzar. Clica a la pestanya Catàleg de tràmits. Trobaràs un llistat en els tràmits que t'ofereix l'Ajuntament. També pots trobar un tràmit en el menú desplegable de l'esquerra o en el buscador que trobaràs a la dreta de la pantalla. Un cop has localitzat el teu tràmit, clica a l'enllaç Informació per conèixer els requisits i la documentació que hauràs d'aportar. El següent pas és clicar el botó Tramitació electrònica. La web et demanarà que t'identifiquis amb un certificat electrònic. Tria el que vulguis dels que se t'ofereixen. Si no saps què és un certificat, no saps com aconseguir-lo, t'aconsellem veure el vídeo sobre el certificat IDCAT mòbil, on t'expliquem com obtenir-lo fàcilment. Un cop identificat, apareixerà el teu nom i el teu DNI en la part superior de la pantalla. Hauràs de seguir 5 passos. En cada pas, la web et demanarà determinades dades. En l'últim pas, podràs descarregar-te un justificant de la teva sol·licitud. Felicitats! Acabes de fer el teu tràmit per internet.